Si vols ser un bon plom, en primer lloc has de tenir facilitat per alçar la veu, per cridar, vaja. Quan un crida, el que diu sembla que tingui més profunditat, més valor i que sigui més graciós. Després, el plom perfecte riu sempre les seves gràcies. No hi ha res millor que riure't els teus acudits, per més dolents que siguin. Hi ha també el plom que s'ajuda tot dient tacos i d'altres que no necessiten aquest recurs. Per acabar, cal tenir present que has de bassegar les teves converses amb corrues interminables de comentaris. El plom no para de fer comentaris. No para! Serà plom!